sabeu que practicarem. Ja, però no m'has de fer una mica de classe teòrica abans. Pensa que jo mai he tocat una cosa d'aquestes. Ara sí! I on es farà el gran acte? Perquè jo vull venir, vull estar a primera fila a tope. Encara no hi havia pensat. Suposo que el tanatori de les Corts. No fotis! I aquí on diu love? Jo creia que deia It's loving my friend. Sí, all my loving, de los Manolos. Més fort. Bé! Pam, pam, pam! Es titula Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Molt subtil. Sí. Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Puja el puny. Ensenya el dit del mig. Au, vés a pastafar. Molt bé! Ja segur que deu haver un Tinder d'aquests per jubilats. Però això no és allò dels ous amb sorpresa? No, però no t'has equivocat gaire. Milers d'amics i coneguts omplen l'església. Església no, serà una cerimònia laica. O el difunt fa el favor de callar, o ni milers ni centenars, 4 gats i vaques xutes. Perdó, no em diguis que haurem d'anar a la zona franca, no? Calla, que ho vaig veure amb un callejeros pellejeros, com es deien? El clan de los sordos. El clan de los gordos! Dóna'm una targeta. La targeta rosa va bé? I veuré coses estranyes. Tu no, però jo segur que sí. Pots fer el favor d'abraçar-me? Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Estic fins als ovaris de tant de fill de puta. Ho he fet!